Bon dia, benvinguts a Pantalla Social. En el capítol d'avui parlarem d'una malaltia poc comú que afecta milers de persones a tot el món, però que molt poca gent coneix, la neurofibromatosi. Per entendre millor com es viu des de dins i com s'hi treballa, tenim en Víctor Márquez, que ens parlarà de la documentació que ha fet sobre aquesta malaltia. Bon dia, com bé m'han presentat, soc Víctor Márquez i porto un parell de mesos fent un documental explicant una miqueta la situació d'aquesta malaltia, la neurofibromatosi. Vam tenir la sort de poder comptar amb el vicepresident i la presidenta de l'associació, Francesc Valenzuela i Pilar, que ens van donar permís per poder parlar de la seva vida, ja que els dos tenen un càrrec, com he comentat, que són president i vicepresidenta, tenen un càrrec molt important. Així, de forma general, què és la neurofibromatosi? La neurofibromatosi és una malaltia que no només... la neurofibromatosi és visualment... pots notar que tenen com petits bultos a la pell, però no només és aquesta la conseqüència de la malaltia, sinó que hi ha diferents tipus de variacions. I això, la més comuna, és veure taques a la pell i diferents coses. I hi ha d'altres més extremes que s'han de tenir suport mèdic. Ara posarem un petit fragment del Francesc, que és el vicepresident d'aquesta associació, on ens explicarà d'una forma més completa i complexa què és la neurofibromatosi. Les neurofibromatosis són diverses malalties que tenen trets en comú. Antigament, quan va començar l'associació, es pensava que era una sola malaltia, ara sabem que en realitat són tres. La NF1, que és la que té la Pilar, la NF2, que és una malaltia en certa manera no tan visible però més greu, i la schwannomatosi, que és una malaltia molt rara que es dona en poques ocasions i té símptomes diferents. Cadascuna d'elles té un diferent número d'afectats. El de NF1 és d'una persona cada 3.000-3.500, la NF2 estem parlant d'una persona cada 30.000, i la schwannomatosi ben bé no se sap, però és menor encara que això. Víctor, què és ACNEFI? Doncs l'ACNEFI és l'associació que s'encarrega de donar suport als pacients que pateixen d'aquesta malaltia. I, sorprenentment, qui s'encarrega d'aquesta associació, la majoria de vegades, són famílies d'afectats que van començar a entrar a l'associació per buscar un suport emocional, i s'han quedat perquè van veure que és necessari donar suport als pacients, ja que aquesta malaltia no és molt coneguda, no hi ha tanta informació com per poder, per compte pròpia, poder portar-la bé al dia a dia. I per això es va crear fa uns 30 anys, ja porten. I també el bo que té aquesta associació és que tenen contacte directe amb hospitals que estan contínuament buscant algun tipus de tractament. Per exemple, Can Ruti té una sala especialitzada per la neurofibromatosi, que principalment està enfocat per nens petits, ja que aquesta malaltia pot desenvolupar-se tant com des de naixement com anar sortint al llarg de la vida. Hi ha casos que han sortit, per exemple, la Pilar va començar a desenvolupar aquesta malaltia als 3 anys, però també hi ha altres pacients que als 60 ja comencen a sofrir, a patir aquests símptomes, ja que és genètica, és una malaltia genètica. Aquesta malaltia permet fer vida normal? Totalment. I la Pilar és un bon exemple de que es pot fer una vida normal, perquè ja que al documental ens van convidar a passar un dia amb ells i veien com amb la seva parella feien una vida normal, ja que aquesta malaltia no t'impedeix, a no ser que estigui molt desenvolupada, no t'impedeix poder sortir al carrer, anar a la platja, fer esport, ja que la majoria de casos només són coses físiques, però que no t'impedeix gran cosa. L'única cosa que sí que es nota als pacients és que moltes vegades se senten jutjats, perquè al ser una cosa física
quan passeges per al carrer, la gent, desgraciadament, et fa mirades, de vegades comentaris, i això és l'únic impediment, però al final això ho hauríem de millorar com a societat. Ells no tenen la culpa. Clar. Bueno, posarem ara un petit fragment de la presidenta, Pilar, que és la persona afectada per aquesta malaltia. Abans la gent al carrer, si tenia afectada, tenia alguna malaltia, la gent el deixaven a casa. Si passa tota la gent que també en aquelles rodes, abans no veies gent, perquè ara tothom va surt al carrer, no faltaria, tu quedem a casa, no. Això és una cosa que els meus pares no han fet mai, no. I a nosaltres hem sigut 8 germans, però jo he sigut l'única afectada, he sigut una més en tots. Anava a campaments, anava a tot arreu, no m'han tingut mai tancada a casa, els meus pares. Amb quin missatge et quedes després de fer aquest documental? Doncs després de fer aquest documental i veure que no totes les malalties tenen el suport ni la visibilitat que haurien de tenir, em quedo en que s'ha d'apoyar més aquestes associacions, s'ha de donar la visibilitat que mereixen i, a poder ser, ajudar-los. Per exemple, l'ACNEFI, la majoria de persones fan de voluntaris, i em sembla molt bé aquest tipus de pràctica i sobretot conscienciar gent jove de que això existeix, de que això es pateix i que s'ha de donar visibilitat. I també, jo desitjo que a mesura que passi el temps, aquestes àrees dels hospitals que fan tractaments i tal, que puguin avançar, perquè ara mateix la neurofibromatòsi sí, té algunes solucions mèdiques, però no estan cobertes per tot arreu. I jo desitjaria que sí, que amb aquest documental podem donar la visibilitat que es mereix, i des d'aquí donar gràcies al Francesc i la Pilar per donar-nos la facilitat de poder documentar-nos bé, i a ITAB i a BTV per donar-nos el material suficient per donar aquesta visibilitat que es mereixen. Doncs moltes gràcies, Víctor. Fins aquí el programa d'avui. Si voleu més informació sobre aquesta malaltia, podeu contactar amb ACNEFI, tenen xarxes socials i una pàgina web. Moltes gràcies per acompanyar-nos, fins aviat, i ara el documental. Una persona que em pensava que era l'única persona que tenia aquesta malaltia, no coneixia ningú més, i un dia, a través d'una companya meva de la feina, em va dir que hi havia una altra persona que també estava afectada de la malaltia, i ens vam posar en contacte amb ella. Va ser que hi havia de neurofibromatòsis i hi ha diversos tipus. Hi ha la 1, la 2 i la schwannomatosis. Llavors, la persona amb què vaig tenir contacte tenia la número 2. I ella volia formar una associació, volia conèixer també altres persones. A través d'ella i altres persones vam començar amb l'associació, l'any 96, si va ser això. A poc anar difonent la malaltia, anar buscant informació, anar buscant afectats. Aconseguim donacions a través de voluntaris, a través d'alguna institució que ens ajuda, que col·labora, però ens movem per aconseguir diners. Mira, nosaltres tenim la sort que aquesta malaltia té 2 centres, Senyors de Déu, que és el centre de referència per nens, i a més tenim el centre de Can Ruti, que és el centre de referència per adults d'aquesta malaltia. També hi ha altres hospitals com Sant Pau o Vall d'Hebron, que també que tenen relació amb nosaltres. A mi personalment em va començar a manifestar l'any i mig. I en principi és per sempre. Vull dir, no tenim un tractament específic per aquesta malaltia, sí que hi ha tractaments per millorar l'aspecte de la persona, vull dir, traient coses quirúrgiques, amb làser o intervencions. Al dematí, a les 8 del matí, que estem aquí a prop de Nou, anem fins a la platja i anem voltant fins al fòrum i fem una caminadeta, després tornem, llavors ja esmorzem, llavors allò depèn del dia. Hi ha dies que vaig a gimnàsia, i altres dies que estic per casa mirant coses de l'associació, o a la tarda també tinc coses a fer, encàrrecs, és el que faig. He tingut la sort de poder fer una vida normal. Hi ha moments que no he vist tan bé, no hi sento tant, però a mi no m'ha impedit res de fer una vida normal a mi la malaltia, per sort. Altres persones sí.
la societat ja he dit abans, no? Hi ha gent que et mira pel carrer, gent que se te'n va al teu costat, no? Que la mira se'n veu molt a la cara. Hi ha altra gent que no ho tens tan afectat com jo per la cara, però potser ho té per dintre afectat, no? Estic molt operada, molt tocada, aquesta cara té més de 20 operacions fetes, no? Però, bueno, és això. Abans la gent al carrer, si tenia afectat, tenia alguna malaltia, la gent el deixaven a casa. Si passa, tota la gent que també en aquelles rodes, abans no veies gent, perquè ara tothom va surt pel carrer, no faltaria, tu. No. Tu quedem a casa, no. És una cosa que meus pares no han fet mai, no? I a nosaltres hem sigut 8 germans. Jo he sigut l'única afectada. He sigut una més en tots. Anava a campaments, anava per tot arreu. No m'han tingut mai tancada a casa, meus pares. ACNEFI és l'Associació Catalana de les Neurofibromatosis. Jo també soc fundador de l'associació perquè la meva dona, que tenia NF2, és la que parlava abans, la Pilar. En aquell moment, a l'any 96, hi havia poca cosa a internet. Jo recordo que vaig anar a la Biblioteca Central i vaig començar a buscar llibres sobre la malaltia perquè ningú no en sabia res, i vam veure que seria necessari que poséssim en marxa alguna cosa. Vam començar a buscar gent i vam trobar altres persones que també tenien la malaltia, com per exemple la Pilar, i vam posar en marxa l'associació. I la meva dona, la meva primera dona, l'Anna Maria, que era la presidenta de l'associació, va morir d'aquesta malaltia, i poc temps després em vaig casar amb la meva segona dona, que és la Pilar, i per això continuo estant aquí, perquè continuo estant implicat, abans amb la NF2, ara amb la NF1. Les neurofibromatosis són diverses malalties que tenen trets en comú. Antigament, quan va començar l'associació, es pensava que era una sola malaltia, ara sabem que en realitat són 3. La NF1, que és la que té la Pilar, la NF2, que és una malaltia en certa manera no tan visible però més greu, i la schwannomatosi, que és una malaltia molt rara que es dona en poques ocasions i té símptomes diferents. Cadascuna d'elles té un diferent número d'afectats. El de NF1 és d'una persona cada 3.000, 3.500, la NF2 estem parlant d'una persona cada 30.000, i la schwannomatosi ben bé no se sap, però és menor encara que això. El gen de la NF és un gen molt llarg i pot tenir fins a 3.000 mutacions diferents, cada moment s'hagin descobert. Són malalties rares, això vol dir que no tenen la cobertura sanitària que tenen d'altres malalties, no tenen la investigació que tenen d'altres malalties, i llavors des de l'associació hem de procurar buscar recursos perquè aquesta investigació pugui, primer, incentivar la investigació i buscar recursos perquè aquesta investigació pugui continuar. Les persones que estan a la Junta Directiva de l'ACNEFI majoritàriament no són afectats, són mares d'afectats. A causa de la malaltia del seu fill ha volgut implicar-se molt amb la malaltia i forma part de la Junta Directiva de l'associació per prendre decisions i prendre coses. Llavors, des d'aquest punt de vista, comprendreu que les famílies per nosaltres són importantíssimes. Primera, perquè la família el primer que hem de fer és explicar-li què passa. Clar, quan el nen és petit, el problema més greu que té són la hiperactivitat. Normalment, no sempre, però normalment no tenen altres problemes. És la hiperactivitat. Ara bé, quan creixen, aquests problemes es aniran agreujant i això s'ha de poder controlar des que són petits. Llavors, per això és molt important parlar amb les famílies perquè sàpiguen que això no és cap tonteria, que han de portar el control del nen i del que li passa a aquest nen des que són petits. I a més, una missió molt important també de l'associació és que a les famílies les posem en contacte entre elles, perquè les famílies que ja són expertes en el tractament d'aquesta malaltia puguin parlar amb elles, que sàpiguen dues coses, per on tenen que anar i segon, que tranquils, aviam. És una malaltia que és per tota la vida, per tant, no et posis nerviós ara, perquè això ho tindràs que aguantar molts anys. Cada any organitzem uns campaments només per nens amb neurofibromatosi, allà al Montseny, en una granja del Montseny. Són campaments que ho fan experts una d'elles és una metgessa que treballa a Sant Joan de Déu i porta nens amb neurofibromatosi, una psiconeuròloga.
i tenen altra gent ja especialitzada en portar aquests tipus de campaments. I llavors amb els nens se'ls ensenya a relacionar-se entre ells, a obviar el seu problema i a comportar-se, que també això és molt important, a comportar-se dins de la societat i a comportar-se entre ells. Són les accions en aquest sentit que estic més content de les que ha fet l'associació, perquè és una ajuda directa als nens, o sigui, no hi ha un medicament específic per curar aquests problemes d'hiperactivitat. Bé, sí que n'hi ha, però la millor manera és ensenyar als nens com s'han de comportar, que els nens es relacionin entre ells i es relacionin amb d'altres. Així tot, ara hem acabat un estudi que estem fent sobre l'NFU, un investigador que ha treballat sobre l'NFU des de Can Ruti, ha fet un estudi sobre el tema dels problemes d'aprenentatge amb adults, amb la qual hem vist que existeixen aquests problemes d'aprenentatge, no es curen quan arriben adults, però sí que hi ha maneres d'abordar-los. La neurofibromatòsi no és una malaltia que tingui una solució. En té moltes de diferents i només serveixen per persones concretes. És la complicació que té aquesta malaltia. Per això nosaltres insistim molt en el tema de la investigació perquè es coneixin totes aquestes variants i es pugui donar més suport a la gent.